L'Associació Cultural Màgic Rum torna a aterrar aquest any a Girona amb un seguit d'activitats artístiques i literàries que s'han programat per al llarg de tot el 2016 als principals centres cívics de la ciutat. Un dels principals esdeveniments és el Festival Acústic Vell, enfocat a la creació contemporània de petit format. Nosaltres fem activitats a nivell de la poesia, a nivell de la música, a nivell d'altres arts, per tant a nivell artístic, a nivell cultural en general, d'una forma molt abrangent. I concretament estem treballant amb els centres cívics de Girona, tres específicament, que són el centre cívic del Barri Vell, el centre cívic Pla de Palau i el centre cívic Caninetes, que és Santa Eugènia. En cadascú d'ells tenim propostes diferents. Nosaltres entenem que la cultura ha de ser més dinàmica, més activa i més participada. I per tant, precisament, anem a trobar els centres cívics com un espai fonamental del teixit del barri. El públic que ve a les activitats de Màgic Rum és públic que està interessat a la cultura i penso que entén molt bé què és el que fem, no? Hi ha gent que ve de públic que també és artista o fa alguna cosa creativa i hi ha un conjunt de gent que sempre ha sigut per aquí, per el Barri Vell, per tema de bars, d'una sèrie d'activitats que aporta també part de tant la seva visió creativa com el seu art, i és un conjunt de gent que estan intercomunicats.